Aquesta temporada dels Matins de TV3, que acaba demà, la vam iniciar sense saber ben bé amb què ens trobaríem i segurament és l'any en què ho podem dir més que mai. Però sí que teníem una cosa ben clara, que la crisi climàtica és la gran crisi dels nostres temps i per això volíem dedicar-hi un espai. I són 22, les he comptat avui, eh, Anna? Molt bé. Què tal, Anna Ramon? Benvinguda. Gràcies, molt bé. 22 visites per abordar aquest tema que hem vist que té múltiples facetes. I avui, per acabar, no podem evitar l'altra gran crisi d'aquesta temporada, que és la Covid-19, que també està tenint efectes sobre la crisi climàtica. No? Hem parlat molt d'aquest petit respir que li hem donat al planeta, però també té efectes negatius, en aquest cas, al sector de l'aviació. Resulta, Anna, que les companyies aèries no paguen els drets d'emissions. Exacte. A veure, per explicar una mica millor això dels drets d'emissions, que és un tema que sona molt i a vegades no acabem d'entendre ben bé què és, representa que el sector aeronàutic, les empreses, les aerolínies, a partir d'aquest 2019-2020 havien d'arribar al pic màxim d'emissions. És a dir, a partir d'aquest any havien de començar a emetre cada any menys emissions de gasos d'efecte hivernacle. Què passa? Que no poden deixar-ho de fer perquè no hi ha la tecnologia, no estan preparades per emetre menys els avions que volen i la gent tampoc està disposada a deixar de volar. Per tant, aquestes empreses el que han de fer és comprar drets d'emissió. És a dir, jo segueixo emetent, però pago el cost d'aquests gasos d'efecte hivernacle. Això són moltíssims diners. I ara què passa? Que amb tota la crisi del coronavirus, la gent, evidentment, ha deixat de volar, les aerolínies han frenat la seva activitat i s'han agafat en aquesta crisi per dir que, sisplau, aquests drets que havien de començar a pagar a partir del 2021, que els hi deixin començar a pagar el 2023. Al final, doncs, els organismes de l'ONU que s'encarreguen de tot això han accedit a aquesta petició i no començaran a pagar aquests drets fins al 2023. Per tant, endarrerim aquesta mesura important, recordem, perquè aquesta és una dècada clau, la que acabem de començar, per rebaixar els gasos d'efecte hivernacle. Encara hi ha una altra notícia relacionada, perquè al final tot va conjuntament. El sector de l'aviació és un dels que més gasos emet, que provoca aquest augment de la temperatura, i en aquest sentit hi ha un nou informe que ha presentat el Ministeri de Transició Ecològica, que aporta dades importants, Anna. Sí, és un inventari anual que es fa sobre emissions de gasos d'efecte hivernacle i que l'ha presentat doncs, el Ministeri de la Teresa Ribera. I concretament el que deies, no? el sector del transport continua sent el sector que més emissions emet. Després hi hauria el sector de la indústria, amb el seu consum de recursos i d'energia. I després el de la generació d'energia. No? Hi ha un titular bo d'aquest informe, i és que aquest 2019 hem emès un 6,2% menys de gasos d'efecte hivernacle. Espanya. Espanya, durant el 2019. I això és molt o és poc, no? Si ho comparem amb el 1990, sí. Val, que és, vull dir que nosaltres érem jovenets, no? I que com estava el món, molta gent ho pot recordar, estem emetent encara, en comparació amb els 90, un 8,9% més que aquells anys. Però, si ho comparem amb el 2005, estem emetent, que no ho vull dir malament, jo ho tinc per aquí, un 29% menys. És a dir, que des del 2005 estem fent una bona feina de reduir moltes d'aquestes emissions. Com ens n'hem sortit? És a dir, com ho estem fent bé, i més que res per marcar el camí que hem de seguir els pròxims anys. Sí, com dèiem, no? Hi ha aquests tres sectors que són els que més emeten. En aquest cas, el tercer, el de la generació d'energia, és el que ja està participant més, amb més rellevància, no? Sobretot per l'auge, l'augment de les energies renovables, no? Que estan incrementant la seva producció. L'eòlica crec que era un 9% i la solar un 20%. Estan treballant a ple rendiment. I després estem deixant la producció d'energia amb carbó. Sí. Han tancat ara 7 plantes a tot Espanya productores d'energia amb carbó. Moltes d'elles s'estan reconvertint en el gas natural, que no emet tants gasos d'efecte hivernacle, tot i que en segueix emetent. I ara, fa dos dies s'ha sabut que 4 més d'aquestes plantes que cremen carbó per fer energia tancaran immediatament. No? Doncs endavant. I l'energia solar, que ha de ser, sens dubte, un dels sectors amb més creixement, perquè s'està desregulant tot el que hi havia que no feia gaire fiable. I a Barcelona el que s'ha fet, i en aquest sentit pot sorprendre, és un nou sistema de clavegram que també ajuda, en aquest cas, a lluitar contra la crisi climàtica. Sí. Què és el que fa? Barcelona s'està adaptant al canvi climàtic, és el que ara parlem, no? Mitigar, és a dir, frenar el canvi climàtic
estem en aquest camí, però seria molt difícil, i ens estem adaptant. Barcelona ha de rebre, tot i que les tendències són de menor pluja, sí que se sap que cauran, la pluja que caurà, caurà tota de cop. I hem pogut comprovar que això implica inundacions a Barcelona i problemes a Barcelona i a molts altres llocs de Catalunya. I, per tant, aquest nou sistema de clavegueram ens ha de permetre poder absorbir tota aquesta aigua i no trobar-nos amb els problemes que ens trobàvem al Paral·lel o a determinats llocs de Barcelona. Exacte, imatges com les que estem veient ara, i així ho explicava el regidor encarregat de la matèria, Eloi Badia. Per primera vegada incorpora tot el que són les previsions de canvi climàtic que ens situen que les pluges torrencials augmentaran en un 17%. Per tant, hem de repensar aquest pla de sanejament, aquest pla de clavegueram i d'aigües pluvials, i el que fem és dimensionar-lo per poder donar resposta a aquesta nova situació. Doncs aquesta és la novetat a Barcelona, i finalment aquesta nit ha donat una mica de treva, almenys aquí al Baix Llobregat, però en portem algunes quantes de nits tropicals. I en aquest sentit també hi ha un informe interessant, Anna. Sí, l'Agència Estatal de Meteorologia ha presentat el primer informe global sobre aquests temes climàtics. I el que ens ve a dir és que l'augment de nits tropicals no para. I no només de nits tropicals, parlen de nits tòrrides. És a dir, la nit tropical és la que no baixa dels 20 graus la temperatura, i les tòrrides és la que no baixa dels 25. Aquest s'ha multiplicat per 10 els últims 40 anys, i doncs anem en aquest camí. Aquest informe també ens avisa que a Espanya ja hem sobrepassat aquest grau i mig que no hauríem de sobrepassar si comparem amb la mitjana de la temperatura des de l'època de la Revolució Industrial, i ja hem arribat al 1,6 graus d'augment de temperatura. Números que parlen molt i molt clar, com hem vingut repetint durant tota la temporada, però volem acabar amb una imatge una mica més agradable. Anna, presenta-la tu mateixa, perquè d'entrada hem de dir que són taurons, però fan una mica de gràcia, no? Sí, són uns taurons grisos que han nascut a l'Oceanogràfic de València. És una imatge relaxant i positiva, tot i que també vull dir que aquesta setmana ha sortit justament una notícia parlant... Sí, això és un bebè de tauró, eh? Això són petits tauronets, sí, sí. Mare de Déu. Bueno, són taurons que podem trobar també al Mediterrani, no? I això és el que deia, ha sortit un article avui, aquests dies, dient que un equip d'investigadors de l'Institut de Ciències del Mar i altres centres de Catalunya deien que havíem d'ampliar les zones de protecció d'aquests tipus d'animals. D'aquests animals que també, durant el confinament, s'han acostat una mica més a nosaltres, una mica més a les nostres costes. Anna, moltes gràcies. A vosaltres. Bones vacances. Un plaer. Igualment, nosaltres ho deixem aquí. Demà hi tornem a quarts de nou per l'últim Matins de la temporada. Que vagi bé.